Sota la pell és una novel·la que parteix d'un fet real, una noia morta que van trobar a l'eix transversal l'any 2005 i que portava un tatuatge una mica peculiar, poc corrent, un tatuatge eròtic amb dues figures nues i abraçades, i va donar la casualitat que 2 anys abans a Darnius havien trobat també un home mort que portava justament el mateix tatuatge. Aquesta notícia, la notícia de la coincidència de 2 morts amb el mateix tatuatge, em va cridar l'atenció en el seu moment, em va, fascinar, fins al punt que vaig tenir ganes, vaig sentir com la necessitat d'explicar alguna cosa al voltant d'aquest fet. De tota manera, Sota la pell no és una novel·la d'investigació o el fruit d'una investigació periodística, sinó que més aviat s'inspira, aprofita aquest fet real per acabar creant una trama que més aviat el que vol és explicar els inferns que viuen algunes persones, com és el cas dels 2 protagonistes, el Pau Perellós, que és un escriptor a qui acaba d'abandonar la dona i per tant viu el seu infern particular, tot i que transitori, i la Paula Galkiewicz, que és una noia polonesa que viu dins d'un infern ja diguem que més permanent, dominat pel món de la droga, de la prostitució, etc. És, per tant, Sota la pell una novel·la, crec, plena de passió, plena de crònica negra i que penso que pot agradar a molta gent.